Tenim més coses a posar damunt la taula, perquè avui, Xisco, també volem parlar amb en Pau d'un tema que ens toca a tots molts de prop. Parlàvem de pensions, parlàvem d'erradicació de la pobresa, volem parlar dels dobbers. Així és, hem sortit al carrer per demanar-vos a vosaltres que ens definíssiu què són realment els doblers. Sabeu què decideix quin valor tenen i quant de bitllets i monedes es poden posar en circulació? Aquestes són les vostres respostes, mireu. Són els dobbers. Hombre, això mos fa falta a tota la gent, o sigui, per viure. S'han d'emplear ben empleats, o sigui, lo que no s'ha de derrochar mai. El dinero es la parte de la economía y es lo que necesitamos nosotros para vivir, realmente. Sin ellos, muchas cosas tampoco podemos hacer. Una forma de sobrevivencia. Sin dinero no se puede sobrevivir. Són una cosa que se suposa que has de fer feina per tenir dobbers, m'entens? No sé què te donin i són mal de guanyar i molt bon de gastar, la veritat. Es lo primero que se inventó cuando se sustituyó el trueque. Hubo que inventar algo, una unidad monetaria para dejar de cambiar cosas por cosas. Entonces se estableció el valor, monedas o lo que fuese, para darle valor a las cosas, para no cambiar una vaca por un terreno y cosas de estas. El origen de esa moneda, me parece, según he llegit, ve a través de los, no sé si es de los griegos o los fenicios. Parece esa primera cultura que van a inventar dobbers. Claro, es que esto depende de cada empresa, a qué se dedica. Y entonces es de ahí donde sale el dinero. A lo mejor una empresa se dedica, no sé, a construcciones, asesoría. Pau, no sé com t'has quedat després de l'enquesta, però clar, nosaltres hem demanat si sabien dir-nos què són els doblers, però tothom té molt clar per què serveixen i que sense doblers no poden viure. Però la definició de doblers no l'hem aconseguida. Clar, és que els economistes amb aquest tema tampoc us poseu gaire d'acord, perquè clar, una definició de què són els doblers, els diners, tampoc la teniu molt clara, vosaltres. Normal que el carrer tampoc la tingui. Més que no la tenim molt clara, és que hi ha pocs economistes que entenguin en profunditat, i jo no som un d'aquests, que entenguin en profunditat què són els dobbers. Però aquesta entrevista, si féssiu la mateixa entrevista als estudiants d'economia, probablement les contestacions fossin exactament similars a la de la població normal. Semblaria, més o menys. Ens trobàvem amb una gran paradoxa. Una paradoxa que jo penso que és el germen de que els pensionistes no sàpiguen exactament per què no se'ls paguen més pensions, els germens que els nostres polítics vulguin pagar en els hotelers en forma que no se pot pagar, que és que no tenim una cultura financera mínima i els dobbers és el més important, el que afecta de forma més directa a qualsevol ciutadà. I no hi ha pràcticament cap ciutadà, ni molts economistes, que sàpiguen definir el que és els dobbers. Els dobbers avui en dia és una convenció social. Si volen definir dobbers és una convenció social. Així de senzill. Els dobbers és una forma de confiança entre les nacions i entre les persones. Els dobbers en un inici hi ha hagut un dels entrevistats que crec que ha fet una certa referència a la moneda acunyada, a la moneda de metalls preciosos, fa de 3.000 anys abans de Crist. A Mesopotàmia i va sorgir pràcticament en el mateix temps que l'escriptura. Imaginen si és important que, de fet, hi ha teories, hi ha historiadors, no economistes, que ens diuen que l'escriptura cuneiforme, aquesta escriptura que va sortir a Mesopotàmia, va sorgir per poder comptabilitzar el que se devia i no se devia en els temples sumeris. Per tant, probablement hi ha una teoria que ens diu que els dobbers són previs a l'escriptura. Imaginem si són importants els dobbers. Primer eren coses que fossin fàcilment divisibles, com per exemple pugui ser la sal, que fossin difícilment falsificables, que tinguessin alguna altra utilitat, com és la sal, a part de fer feina de dobbers, que permetien, en lloc de tenir que fer el bastatge, crec que és, el trueque, en lloc de tenir que canviar una cosa per una cosa, un servei per un servei, que era difícil, perquè si tu tenies una gallina i tenies que donar mitja gallina, les dues parts no eren homogènies, que és una altra de les característiques que necessitem que tingui un bé o una entelèquia, perquè avui en dia no són béns ni serveis, sinó entelèquies, els dobbers, per poder ser dobbers, i difícilment falsificables, perquè si poden falsificar-ho, evidentment no ens serveix de res. Però els dobbers d'avui, que dic que és una convenció social, si nosaltres tenim un euro, aquí no hi ha dobbers. L'euro no són dobbers. L'euro que nosaltres manejam no són dobbers. L'obligació, o el que ens permet fer amb aquest euro són els dobbers. I els dobbers són informació.
Els doblets són una entelèquia, una convenció social, qüestió de confiança, com a definició no està... Tu has parlat de la sal, no? Antigament, en els soldats romans, se t'hi donava el salari, el salarium, perquè t'hi pagaven en saquet de sal. En quin moment varen deixar d'anar com a someres en la sal, carregades les beasses, i varen començar a tenir doblers? Quan se crea aquesta necessitat de no haver de dur totes les nostres pertinences a sobre? Bé, quan els doblers deixen de ser... Aquesta és una pregunta bastant capciosa, crec. No han vengut aquí a faltar. És a dir, estan fent una entrevista cordial. Que demostra la teva intel·ligència. Si la pregunta fa referència a quan els doblers van deixar de tenir un respald físic, van deixar de respaldar alguna cosa, serà quan el dòlar va deixar d'estar respaldat per la Reserva Federal que tenia or. Recordem que abans, si nosaltres teníem un dòlar, ens en podíem anar a la Reserva Federal i ens daven un poquet d'or. Això és, diguéssim, el bé que ha fet funcionar com a doblers que des de l'antiguitat fins a ara encara ha arribat. Ara ja no, ara tenim doblers fiduciaris. El doblers l'euro, el dòlar, no està respaldat per cap bé físic. Està respaldat, si volem pensar-ho, per la confiança i si volem ser un poc més mal pensats, més capciosos, pel poder. Perquè el dòlar és la mesura de pagament de tots els intercanvis internacionals? Doncs perquè els Estats Units té portaavions, té avions, té soldats. El poder, en el final, els doblers en el final és poder. Qui té més poder és capaç de tenir més doblers. Però és una convenció social. Els doblers no són res. Si és que els tenim, no confiem en que podem intercanviar béns i serveis. Però quin organisme o organismes controlen els nostres doblers? Com ho fan i en funció de què? També és una pregunta molt intel·ligent i sobretot és molt intel·ligent perquè estem en una situació nova. Fins ara, anem a Europa, és qui controla el número de monedes en circulació, de bitllets en circulació, que és una part molt petita de la massa monetària. La massa monetària més important d'euros, el total d'euros que hi ha a Europa o en el món, perquè al final se reparteixen, són bits d'informació, estan a computadores, no circulen, per això és que he dit que la moneda no és el doblers, és el Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu, nosaltres hem donat la nostra capacitat de fer política monetària, recordem quan feien devaluacions competitives. Les devaluacions competitives que demanen els economistes que no tenen molta idea d'economia, el que fan és empobrir-nos, però a curt pla ens permeten vendre més barat. Això ho fèiem en la passeta i així ens va anar, no? Ara ja no ho podem fer. Ara és el Banc Central Europeu qui ens pot permetre o no permetre devaluar l'euro. El Banc d'Espanya li ha quedat la funció de fer monedes i de fer bitllets, però no és qui decideix quantes monedes o quants de bitllets hi ha d'haver. És qui els fabrica per repartir per Espanya i després surten. I en funció de qui li diu quantes en pot fer i en funció de què? Perquè, clar, un nin, no?, diria, necessitant doblers, i feim més doblers. És a dir, vinga, feim bitllets i feim monedes i aleshores els repartim i... De fet, els nostres pensionistes feim bitllets i que cobriguen en lloc de 900 euros, 5.000 euros. Però qui posa el límit? Qui decideix i en funció de què? Quant de bitllets i quantes monedes hi pot haver en circulació? Han dit. La moneda és confiança. Però la moneda, si nosaltres imprimim, això ho ha fet, hi ha molts de països que coneixen que ho fan, imprimir. Venezuela imprimia i imprimia moneda. Què passa quan tu imprimeixes més moneda de lo que la teva economia necessita per fer intercanvis? Que generes inflació. I aquests 5.000 euros teòrics que dic que podríem pagar si imprimíssim, imprimia simplement donar-li la tecla de crear en el nostre ordenador. Què passaria? Que aquests 5.000 euros li permetrien comprar exactament el mateix que 900 d'ara. Si no mantenim un equilibri i un poc la teoria econòmica el que ens diu és que hem d'aconseguir que els nostres bancs centrals siguin el més independents possibles dels nostres polítics, que tenen incentius a curt plaç, no incentius a llarg plaç, pot generar inflació. Inflació és que els nostres bitllets valen, encara que tinguem un bitllet amb un zero més, val el mateix que quan no tenia zero. Clar, perquè si no podríem passar, ara demanaré, companys, la notícia que tenim preparada, que és que han, diguéssim, desmantellat una banda de falsificadors que volia posar, aquí ho veiem, que volia posar en circulació bitllets de 50 euros falsos arreu d'Espanya. Clar, si no, com tu dius, qualsevol podria, amb una maquineta, posar-se a fer bitllets, però com influeix en l'economia d'un país les falsificacions? Perquè, clar, si no, jo m'imagino, na Neus, jo, voldríem tenir una màquina que serà que nostra. Sí, i de fet, les lleis penals en els falsificadors, que sembla
falsificar un bitllet, diguéssim, sembla no molt... que no fa molt de mal. No és un crim de sang. Sembla que no és un crim de tant i estan castigats molt durament a tots els nostres codis, a tots els codis penals del món, perquè fan molt de mal. Si nosaltres... Això és una arma de guerra. I ho ha estat, no? Ho ha estat, és una arma de guerra generar dobbers. Si no, falsos. Alemanya ho va utilitzar contra Gran Bretanya, contra els britànics. El que va fer Alemanya, l'operació crec que es diu Bernhard, és una operació a la qual van utilitzar, a més, falsificadors jueus, el qual no deixa de ser trist. El que van fer és emetre lliures, falses, molt ben imitades, i les van ficar en circulació. Curiosament, el govern britànic ho va saber i no va dir mai res. Per què? Perquè si se fes fer públic que hi havia moltes lliures falses, la gent, els governs que compraven deute, no haguessin acceptat la lliure i s'hagués creat una gran problemàtica econòmica. La confiança és la clau dels dobbers. Si permetrem que hi hagi falsificacions dels dobbers i la gent i les altres nacions i les empreses deixin de confiar en que els dobbers se ve a baix una economia. Per això se castiga de forma tan important no només la falsificació de dobbers, sinó les de targetes de crèdit, tot el que tingui a veure amb la moneda, perquè la moneda és confiança i hem de poder confiar en ella. Ens ha quedat més o manco clar, Ens ha quedat més o manco clar la importància també de saber i d'aclarir els conceptes de què són els dobbers i de per què no en circulen més del que toca.